asimmetriche, esatto, che utilizziamo una clava pubblica per cifrarlo e una clava privata per cifrarlo. Il punto fondamentale della cifrazione asimmetrica è che è della pubblica, della clava pubblica, mai potremo sapere chi è la clava privata, che è il punto fondamentale. Generalmente, anche la cifrata attuale si utilizza la DOS, la combinazione tra DOS, gli interfacci informatici, o la nostra referenza, ovviamente si parla di cifrazione asimmetrica, la clava pubblica e la clava privata. La specie di una lucetta finita è la cifrata con una DUN, o è DUN, o è sentita la clava sul programma di chat, che è probabilmente un CV o altri programmi che utilizzano anche questo tipo di cifrata di DUN. La cifrata di DUN è un sistema di comunicazione che fa che quando due persone si comunicano, il messaggio di queste due persone non lo può decifrare queste due persone. Sta pensato per evitare potenziali espies o comunicar-se doncs, el proveïdor d'internet, el proveïdor de les telecomunicacions, inclús el proveïdor del mateix programa. Així ha explicat pràcticament. Ha explicat pràcticament doncs, el cifrat punt a punt doncs, permet no permet que cap tercer pugui interferir en una comunicació de dues persones. Es diu, i la pràctica és així en alguns casos, que una empresa que proporciona el xifrat punt a punt mai podrà entregar els missatges a una autoritat o a un tercer, perquè no pot accedir a ells. Les claus de xifratge, després ho veurem en les aplicacions. Perquè m'ho dic així, més que res perquè aquesta xerrada va de com ens podem prevenir o com ens podem sentir una mica més segurs utilitzant el nostre telèfon i quins aspectes o hem separat en dos grups amb les maneres en què ens podem trobar que ens interceptin les comunicacions que nosaltres podem tenir via xat o via correu o via el que sigui o que algú ens accedeixi al mòbil per importació, per robatori, per exemple. Molt bé. Començarem per la intercepció de comunicacions. Una de les coses, ja ho veureu que al llarg de la xerrada diem coses una mica lògiques o que a vegades potser no cal dir-les, però a vegades no hi creiem i són coses que està bé. També, el primer cop que vam fer la xerrada, una de les coses que vam dir al principi era que si voleu estar segurs del tot, doncs no porteu el telèfon. Perquè, en veritat, el telèfon té molts punts febles, hi ha molts punts a tenir en compte, explicarem el procés, però no donarem una recepta de seguretat màgica que això serà el que funcionarà sempre. Per tant, si hi ha alguna cosa que és molt transcendental i que no volem estar segurs que ningú ens espia o que no puguem tindre fora de seguretat, no portem el mòbil a sobre. Doncs bé, seguim. A la intercepció de comunicacions, una de les primeres coses que necessitem per comunicar-nos és tenir connexió. A on ens podem connectar? Doncs a molts llocs, però hem de considerar que és una font de connexió fiable. Més que dir quina és fiable, podrem dir les que potencialment poden no ser confiables, com per exemple una xarxa pública, una xarxa oberta que no és coneguda, per molt bé diguem que hi ha aquí una xarxa oberta, i connectem, potser no passa res, però potser hi ha algú a l'altra banda. Aeroports, llocs on hi pot haver una gran... moltes xarxes o ens podem confondre, hem d'anar amb una font de connexió fiable. Amb un aeroport, en un event que hi va haver a Barcelona, crec que va ser el mobile d'aquest any, no l'altre, hi va haver un experiment d'una empresa on van obrir una xarxa amb un nom, no sé si es deia, o no sé què es deia, van ficar un nom que podia captivar gent, era una xarxa oberta, la gent s'hi va connectar, feien les seves gestions, es connectaven al Twitter, es connectaven al banc, etc. I després aquesta empresa ho va fer públic l'experiment i va conèixer les dades que havia compilat i era bastant preocupant que la gent, sense preocupar-se massa d'on es connectava, doncs feia la seva vida digital, no? Connectats amb una xarxa que, com que si era gratuïta, doncs no passava. Doncs no. Després, quan estem connectats amb una font de connexió fiable, ens el podem fiar del que estem fent, però en cas que ho estem, o en cas que estem amb una font de connexió no fiable, podem anar tenim algunes maneres de protegir-nos.
Com es poden protegir? Doncs, per exemple, utilitzant una VPN, una Virtual Private Network. Hem posat aquí per tot l'VPN, ara us explicarem, això és una aplicació específica, i explicarem una mica què és una Virtual Private Network. Tots potser a casa teniu un ordinador, teniu un router i connecteu els vostres dispositius a casa. Això és el que de forma comuna sentiu una LAN, una local net. Aquí estem segurs perquè sabem que no hi ha ningú més a casa, ens podem comunicar, jo què sé, del mòbil a l'ordinador sense sortir a internet. Per tant, el concepte de l'VPN, perquè tothom m'entengui, és portar aquest concepte de LAN a fora, a internet. És un software que ens crea una xarxa local privada sobre internet. I nosaltres ens hi connectem mitjançant una comunicació punt a punt, xifrada, i a partir d'allí, nosaltres cada vegada que volem sortir a l'exterior, a un altre servei, si de Facebook, si no sigui, ens connectem primer a la Virtual Private Network i després sortim. Això és una manera també d'amagar el nostre origen. Estem dient que estem sortint des d'una xarxa privada virtual, pot estar en qualsevol lloc del món, però nosaltres ens estem connectant des de casa. Aquesta seria una manera, potser, de protegir-nos. Podria ser. Proton VPN és una aplicació que la van crear un grup d'enginyers del CERN. Aquest grup de persones que van decidir fer aquesta aplicació, junt amb un altre grup d'aplicacions que donen el mateix nom, que és Proton Alt, Proton Mail, Proton VPN, van decidir fer una sèrie d'aplicacions en vista també de la poca fiabilitat o de resguardar la privacitat dels usuaris. Per tant, no farem propaganda d'aquesta aplicació, però evidentment és una opció a tenir en compte. Aquesta aplicació ens ofereix una sèrie d'VPNs ja apuntades on tu t'hi pots connectar, a través d'aquesta aplicació te connectes i navegues a través d'aquesta VPN. Ens podem sentir un pèl més segurs. Almenys estarem girant la nostra sortida cap a altres serveis que nosaltres no estarem utilitzant. I una segona opció que tenim a nivell de protecció és Tor. Tor també està en aquella llista de conceptes. Explicarem una mica què és. També consta d'un software, en aquest cas per a mòbils, és el Bot, és el Fox. Tor és un projecte que implementa una xarxa distribuïda sobre de la xarxa d'internet i el que fa, o el que pretén el projecte Tor, és que la circulació de missatges dintre d'aquesta xarxa no reveli la identificació de l'usuari que envia aquests missatges. Entre cometes, l'IP, bàsicament l'IP i altres metadades que porten els paquets quan naveguen normalment a la xarxa normal, com deies tot. I també en salvaguarda, diguéssim, el contingut i el secret del contingut, etc. Tor és un projecte que té una mica de controvèrsia. De fet, el seu nom és The Onion Router. Se li diu un enrutament ceba perquè la manera en què els paquets circulen i van d'un lloc a l'altre sense saber l'origen i el destí és com una ceba on cada lloc on va es treu una capa i sap on ha d'anar al lloc següent. No entrarem en dades tècniques, és complicat d'explicar. La controvèrsia està en que els favorables de tot diuen que és una xarxa on ens pot assegurar la nostra anonimitat i privacitat total dintre de les comunicacions dintre de la nostra navegació d'internet. I els detractors diuen que és un cau de donar lloc a una sèrie de llocs web que poden ser una mica, poden crear certa controvèrsia a vegades dintre de la darknet que se li diu, que són aquestes webs que hi poden haver entalarmes, hi poden haver continguts que a molta gent no li interessa que siguin accessibles. I a la Tor no vol dir que només s'utilitzi per aquestes coses. Tor és un projecte molt bo i ha rebut molts premis. Vull dir que no és un lloc dolent. No ens extendrem en Tor perquè és molt bé. Bé, seguim. Abans d'entrar en el tema dels xats i en què és el que bàsicament fem servir tots de diari amb les nostres comunicacions, està bé llegir una miqueta d'aquests, no els llegiré tots, però sí aquests leaks que van sortir
utilitza. La qual ens explica doncs, que la CIA portava molt de temps ja elaborant doncs, sistemes de pirateria, virus i altres malwares, que el que aprofitaven són bugs coneguts de certs dispositius que contenen els telèfons, que puguin ser les antenes 5G o 4G o wifi o diferents components dels mòbils, i el que feien era interceptar els missatges abans que els propis programes poguessin xifrar el missatge. Per tant, ja podem fer servir la millor aplicació del món feta pel tio més crac de seguretat del planeta, que si el nostre telèfon conté un petit software d'un component que pot ser piratejat per un malware que ens ha elaborat aquest cas la CIA, doncs no tindrem res a fer, el nostre missatge serà interceptat per un tercer abans que l'enviem per la forma més segura possible. Per tant, el que dèiem abans, si heu de fer una cosa molt transcendental, el mòbil no és un bon amic, perquè doncs, se'ns escapen moltes coses del que hi ha en internet. Molt bé, doncs anem al tema. Bé, els tractem una mica així del bueno, el feo i el malo, i de fet, ara explicarem una mica per què. Bé, doncs comencem pel bueno. Bueno, aquest és el Signal, tots n'heu sentit a parlar molt bé, segurament hi va haver un boom d'utilització del Signal quan semblava doncs, que bueno, el WhatsApp no sabia per res, el Telegram no ens enteníem, i bueno, en fi. Què té de bo el Signal? Doncs que té el xifratge conegut, és el que parlàvem abans. Darrere del Signal hi ha una gent molt competent, hi ha una empresa que es diu Open Whisper Systems. Aquesta empresa ha creat un xifratge que després veurem que ha utilitzat WhatsApp també. El bo que té Signal és que és programari lliure i per tant s'ha pogut evitar tant la seva implementació del xifratge com el seu client i servidor. I la gent que l'ha evitat, si ho podeu llegir, biografia de gent que en parla i té molt bones referències. I el fet que sigui programari lliure nosaltres no l'auditarem, perquè potser no som tècnics, però té moltes avantatges. Per qui no ho sap, el programari lliure, que és un altre dels conceptes que han sortit en el principi, és un tipus de programari que es pot copiar, redistribuir i modificar, inclús redistribuir-lo modificat, sense restriccions o algunes restriccions que ens permeten que altres puguin fer el mateix. Dintre del programari lliure hi ha una varietat de llicències molt llarga, no entrarem en detalls, però permet que el software, doncs, entre altres coses que pugui ser millorat per tercers o que altres puguin fer aportacions, doncs ens permet que pugui ser obligat. En aquest cas el Signal doncs, té molt bones referències per això. Quines contres té? Que té deficiències en el seu funcionament. Signal és una empresa, evidentment, però no és una empresa potser del tot gran com puguin ser Telegram o WhatsApp, on tenen molta gent treballant en la seva aplicació. Fa poc, ara després en parlarem, hi ha molt de sentit un bug de Signal que no destrueix els missatges en el cas dels dispositius iOS i Mac. Bé, té deficiències tant en el seu funcionament com en el seu disseny. Molta gent s'ha queixat, que els missatges poden arribar tard, no sé què. Què té de bo? Que podem ajudar-los a que, com que és programari lliure, potser no tots som entesos, però si hi ha algun entès, doncs pot ajudar, els pot dir, els pot, etcètera. Vull dir, és una empresa que en aquest sentit doncs, té forces coses a favor. El FEO, que és Telegram. Per què el FEO? Bé, com a coses bones, té una cosa, que és la de l'autodescripció de missatges. És molt positiu si realment funciona, els missatges no quedarien al dispositiu ni en els servidors de Telegram. Una cosa molt bona també, que ens garantitza anonimitat, és que no té vinculació amb el mòbil. Tant el Signal com el WhatsApp ens vinculen al telèfon. Què vol dir? Que el nostre número, quan ens instal·lem aquest aplicatiu, doncs ens fa posar el número i tenim tots els contactes i ordenats per telèfon. Això està molt bé, perquè és molt còmode, però per altra banda també ens treu una certa anonimitat. En canvi amb el Signal, el Telegram no passa. No ens obliga a vincular-nos al servei de xarxa.
interessant i poder parlar-nos sobre la carrera turística. Allà, aquí també m'ha parlat. Com a contres, tenim un exemple que, i és perquè s'ha guanyat potser el nom del CEO, és que no va al xifratge per defecte. Què vol dir? Que si nosaltres no li diem volem un xat xifrat, el Telegram no ho fa per defecte. La seva raó és que hi ha moltes notícies que hi ha part, que no ho fan, que no ho fan, per no ser sospitosos, etc. Bé, això és com una mica de seguretat, l'has d'activar la seguretat, si no, no ve per defecte. En canvi, en Signal i en Telegram, i en WhatsApp sí. I una altra contra de les que té és que el client sí que és codi obert, és programari lliure, però el servidor és programari privat. Ells els guarden el que fan a la banda del servidor per ells, ningú ho sap. Ara després hi ha una altra diapositiva que parlem una mica de les notícies recents que han sortit respecte a aquests tres softwares. Veurem que el Telegram, suposo que tots ho heu sentit, té moltes pressions del govern rus per donar les claus als usuaris. Això fa pensar que el seu xifratge punt a punt no és ben bé un xifratge tal com implementa Signal, sinó que ells tenen la potestat de donar les claus per desxifrar els missatges. Per tant, tot i que el Pavel Durov, que és el creador d'això, digui que no ho farà, no ho sabem. I bé, per últim, el malo, el WhatsApp. El WhatsApp, doncs, com a pro, i des de ja fa un temps, WhatsApp va ficar-se al dia en el tema del xifratge dels missatges i després d'implementar diverses opcions van arribar doncs, a un acord amb Open Whisper Systems i van agafar una part de la implementació que van fer del xifratge de Signal. Segurament ells van fer les seves apanyes i per tant van implementar el xifratge punt a punt. Jo no ho sé, si l'han implementat com toca, en teoria ells no poden accedir als missatges dels seus usuaris perquè les claus estan en els nostres dispositius. Tampoc les poden cedir a tercers. Sí que ara veurem que hi ha notícies en el moment que han sortit que les còpies de seguretat que fa WhatsApp les fa en Google Drive i llavors això suposa un bug de seguretat, suposaria un possible forat, però no les autoritats ho podrien demanar a Google, etc. Hi ha una mica de controvèrsia també dintre del xifratge de WhatsApp, però s'ha de dir que ho qualificaria jo com un pro. I després, com una altra pro, és que al contrari del Telegram, WhatsApp sí que té la seguretat per defecte. Per tant, no s'instal·la pel WhatsApp, ni pel telèfon, però directament amb tothom que parlem de la seguretat per defecte. Com a contres, és propietat de Facebook. No us vindré a descobrir res, ja ho sabeu tots, la política de privacitat de dades de Facebook i el que se li escapa i les seves pràctiques. Ara ho veurem a la segona diapositiva, però fa poc eren dos creadors de WhatsApp, fa poc ha dimitit l'últim, que era el tio més pro privacitat que quedava en la directiva per divisió en l'empresa de decisions. No sabem què passarà, però no fa gràcia. I per últim és programari privatiu, tant el client com el servidor. Per tant, ni auditories de tercers, ens han de fiar del que ells diuen, ens han de fiar del que ells fan. Doncs bé, és com si ha de fer. Molt bé, el que dèiem, notícies o actualitat que ens afecta o que afecta en aquest programa de xat, que segurament és la que més havia tots fet servir. El que comentàvem, Pavel Durov, que és el creador de Telegram, pressió del govern rus perquè accedeixi les claus, segons algunes notícies diuen que Telegram guarda els missatges dels usuaris en pla o en un xifrat no tan potent com a punt a punt en els seus servidors. Per tant, en algun moment, si és que diuen que els demanen les claus, en algun moment les podrien cedir. Per tant, ens ho podem enfiar, sí, no? Depèn del que nosaltres considerem. En el tema del WhatsApp, la divisió dels fundadors de WhatsApp, la privacitat que hem tret, ara més que mai, WhatsApp com a propietat de Facebook, doncs clar, passa a tenir, sí que pren bones decisions, però Facebook és una empresa que, com diu el tercer punt, doncs, què comparteix WhatsApp amb Facebook? No comparteix els missatges. A vegades ara algú diu, hòstia, és que vaig escriure no sé què, ja no sé els missatges. No. Ho podeu llegir en la privacitat que ara actualitzem.
utilitzar WhatsApp, no es comparteixen els missatges, però sí que es comparteixen certes metadades. Metadades són informació d'altra informació. Què comparteix WhatsApp amb Facebook? O amb les empreses de l'entorn de Facebook, perquè Facebook és una agrupació d'empreses. Doncs comparteix l'última vegada que ens hem estat connectats online, des d'on hem enviat l'últim missatge, no sé, quin telèfon està vinculat amb el nostre còpia de WhatsApp. Certes dades que no són els missatges en si, però que sí que són dades que ells compartiran i a més tu acceptes quan acceptes la política de la societat. Amb el Signal, bueno, el Signal, doncs, el que hem dit abans, la implementació de Signal, doncs, té molt que desitjar en alguns aspectes. Va sortir aquest punt, doncs, que els missatges d'autodestruïts realment pel sistema de notificacions del Mac allí es guardaven i quedaven guardats bueno, permanentment. Ja, després hi ha una sèrie d'enllaços de recursos, allí hi ha un recurs on explica que us podeu desactivar, qui sigui usuari de Mac, doncs us podeu desactivar les notificacions i almenys fins que no ho arreglin, doncs això no passaria. I després, per últim dic, que encara no hi ha arribat, PGP, ara explicarem el que és, hi ha uns punts d'implementació en aquest sistema de seguretat, que PGP vol dir Pretty Good Privacy. I llavors l'Electronic Frontier, no recordo ara on era, ens aconsella el seu ús, però bueno, ara ho veurem en següents aplicacions. Bé, visc les aplicacions de xat, que són les que la majoria feu servir, visc les possibles avantatges i inconvenients de cada un. Diu una altra cosa, que Signal, que ja l'hem vist com el bueno, també s'emporta la recomanació ja per últim d'Edward Snowden, que és una persona bastant reconeguda dintre del món de la seguretat i que veia, almenys que discuteix gran part del comportament de moltes de governs i empreses, recomana els grups de Signal tant per l'empresa que hi ha al darrere i per la gent que l'està desenvolupant com per la tecnologia que fa servir. Doncs bé, no només ens connectem per xat, també fem servir altres eines en el nostre mòbil. Què fem servir? Doncs, per exemple, correu electrònic. Aquí hem posat alguns exemples i bàsicament hem ficat aplicacions. A vegades potser ens pot convenir enviar un missatge a una persona i fer-ho des d'un correu que no sigui associat a nosaltres. Tenim alguns serveis que puguin ser els dos primers, que és 10-Minute Mail i Guerrilla Mail, que són serveis de correu que duren 10 minuts. Ens obrim una compte i dura 10 minuts, envies el correu i allò desapareix, tant el missatge com d'això. Aquí dic clar que aquests dos serveis són serveis de tercers. Ens hauríem de llegir la seva política de privacitat, la seva política del que fan amb el contingut per estar-ne segur si el que volem enviar per aquí doncs ho volem fer. Però ens poden servir, són unes eines que són útils. Tots dos? Sí, els dos són serveis diferents, però són empreses diferents. Aquí no hi ha mai un minut. Ja fa temps que existeixen, és un que ens pot servir en algun moment. Hem comentat abans Proton, doncs també hi ha Proton Mail. Proton Mail ens permet crear-nos un compte i tindre'l configurat amb PGP, que ara explicarem el que és. Molt bé, una altra cosa que ens pot anar bé és el projecte The Guardian Project. The Guardian Project és un projecte que ha creat una sèrie d'aplicacions que ens permeten fer certes coses amb una bona seguretat. O també ha creat aplicacions que ens poden ser útils en moments de manifestacions o en moments de fer fotos compromeses, com per exemple Obscurecam, que és per tapar les cares d'algunes persones que no han tornat a sortir. ProofMode és una aplicació verda que serveix per si estan gravant un vídeo, estan tirant una foto, poder enviar-la amb algú amb totes les dades que ens asseguren que allò està pres per nosaltres, coordenades, hora, etc. També ha creat el bot YourFox. Això són un parell d'aplicacions que ens registrarem al telèfon i ens permet accedir i navegar a través de la xarxa Tor. Està bé que després dels recursos hi ha enllaços i està bé que visiteu The Guardian Project i aplicacions
Bé, el tema de... més temes. El tema de la navegació, bueno, hem ficat aquí les coses que probablement ja coneixereu, o a vegades doncs, potser no ens interessa que diguem l'historial del nostre navegador alguna cosa, doncs fem servir la pestanya d'incògnit. La majoria d'Androids que tenen la versió del Chrome o el Chrome incorporat, doncs hi ha aquesta opció. Hi ha una altra opció que és fer servir l'aplicatiu o el buscador de DuckDuckGo. DuckDuckGo és una empresa que va pensar en fer un buscador que no ens persegueixi com fa Google, sabent doncs, des de quin lloc ens connectem, guardant infinitat de detalls nostres, i DuckDuckGo doncs, és un buscador que ens permet doncs, cercar coses a la web sense tant de seguiment. I llavors, doncs, per usuaris avançats, hi ha el tema del correu xifrat en arrel PGP. PGP, que és Primitive Privacy, és un sistema de seguretat que implementat en el seu moment tant per verificar firmes de documents i a través de firmes digitals, i també per enviar informació doncs, comprimida i xifrada a través d'internet. Aquest protocol, per dir-ho així, en el qual també està basat en el clau pública i clau privada, ens permet doncs, tindre configurat doncs, les nostres claus i enviar un missatge al receptor que només el pugui desxifrar ell. Com hem dit abans, PGP fa poc s'ha descobert uns errors. Quan dic la paraula bug sempre refereixo a errors, perdó que no he dit abans, que són força greus i que bé, doncs que de sobte les associacions que estan molt alerta d'això, inclús la gent que està mantenint això desaconsellen el seu ús fins que no els tinguin solucionats. I després, per usuaris avançats també, hi hauria el servei de xat xifrat EDR, en aquest cas hem trobat l'exemple de Riot. Podeu buscar més informació d'això, no entrarem en detalls del que és. Bé, OTR és un altre sistema de xifrat, es fa servir en els xats. Podríem parlar llargament d'això, o no podeu buscar més informació. En aquest cas, aquestes dues opcions vindrien a ser... Aquesta opció ens la podria donar ProtonMail i altres aplicacions, i en aquest cas doncs, seria per configurar-los un altre mateix, o el podria a una agent tècnica que ens pogués configurar doncs, un servei de xat, o ajudar-nos a tindre el nostre clau PGP per poder enviar als usuaris doncs, correus xifrats. D'acord, això ja és un altre tipus. Molt bé. Vist tot això i que tot això doncs, és una mica unes pinzellades per damunt doncs, del que hem vist de tot aquest tipus, hem d'evitar certs comportaments que si a vegades doncs, no hi pensem, per moltes aplicacions super segures i super guais que utilitzem, no serveixen per res. Per exemple, si naveguem via Tor, nosaltres quan naveguem via Tor volem ser anònims, volem consultar certes coses doncs que ningú sap què hem consultat. Per tant, si nosaltres estem navegant per Tor i anem ens rodegem a Twitter i fem un m'agrada no sé qui, això tant de gràcia, perquè ja estem donant pistes de que aquella activitat queda registrada i per tant ens perdria doncs, tota la anonimitat i privacitat que aconseguim amb tot. Missatges bastant lògics, no compartir per canals no segurs, missatges sensibles de canals segurs. Una altra cosa que a vegades ens pot fer la guitza, doncs una mala gestió de les funcionalitats del dispositiu. Per exemple, doncs estem en un lloc compromès, pot ser una manifestació i anem amb el mòbil, amb la geolocalització, el Bluetooth, un punt d'accés ben fet al mòbil i unes quantes coses més activades. Mireu-ho. Si tenim la geolocalització activada, per Google ens poden saber que hem estat allí i nosaltres no podem fer el contrari. Per tant, cal estar alerta. I després, una altra cosa que és bona fer, saber llegir i valorar permisos de les aplicacions.
vist això, que és el tema de la intercepció de comunicacions, passarem a l'accés físic al dispositiu. Aquesta secció serà més curta i tampoc no hi ha massa més a explicar. Coses bàsiques. Si ens intercepten el mòbil, si nosaltres tenim un patró, un codi numèric, el tema del digital, un PIN, no podran veure què estem fent, no? O sigui, què tenim al nostre telèfon. Si no tenim res, la persona que ens agafi el telèfon fent així tindrà accés a totes les nostres converses de Signal, a tot el que vulgui. Per tant, de res serveix tenir Signal si no tenim un patró. Una bona gestió de contrasenyes. No que sigueu ultra paranoics, però sí anar-les canviant de tant en tant, no fer l'Alonso i posar el 2-3-4. Llavors, una mica de coses més avançades. Xifratge del mòbil. En el cas dels Androids cal fer-ho explícitament. Hi ha una secció a la part de settings on allí podem xifrar el telèfon. Ens avisarà l'hora de tenir connectat, que pot fallar, podem perdre coses, per tant, no és una cosa que ho pugui fer mentre mirem el dispositiu de l'arxiu. Bueno, sí, però hem de prestar una mica d'atenció. Amb iOS, els dispositius d'Apple van xifrats per defecte, però res és super segur i ja hi ha un software, un software de hardware que es diu BLK i que segons diuen, doncs, jo no ho he pogut provar, doncs pot pagar-se el xifratge dels iOS i per tant de xifratge del que hi ha dintre. I bé, per últim, ja anem acabant, altres observacions, doncs bé, tot el que hem dit aquí, que ho hem dit una mica especificat per mòbil, és aplicable a un PC. Si volem navegar de forma segura, per exemple, per Tor, tenim l'opció d'utilitzar Tiles. Tiles és una distribució que és un sistema operatiu, segons el diu, amnèsic, que vol dir que un cop el fet servir, l'instal·lem amb l'USB, el connectem, ens connectem, ja ve tot configurat perquè puguis navegar a través de Tor, i quan ens connectem allí no ha passat res. Bé, no se'n recorda de res i allí no queda res registrat. Tot s'ha de combinar amb els bons comportaments que ha sortit, evidentment. No cal ser excessivament paranoics. A veure, el que hem dit abans, coses molt transcendentals, els mòbils no hi tinguin res. Si no cal que utilitzem les 50.000 aplicacions totes segures, perquè bé, s'ha d'utilitzar el que necessitem i amb la millor i informar-se abans i el millor que sapiguem. I llavors estar informats. Us podeu informar des de molts llocs. Nosaltres us recomanem, per exemple, un perfil de Twitter, en aquest cas, en aquesta gent de Críptiques, en una gent de Barcelona, que van fer un col·lectiu dedicat una mica al parlar de la privacitat i la seguretat de les nostres dades. Si veieu una mica els seus escrits, també fan tallers, etc. Una seva que m'està d'activitat, aquesta gent. La web no està massa actualitzada, però per fer tot el que sé que van escriure coses, veureu molts dels consells que també hem dit aquí. No hi ha massa més. I bé, ja les últimes pàgines, doncs bé, són de recursos, de tot el que hem anat dient, els conceptes aquí, doncs aquí són enllaços de la Wikipedia, no podem enganyar-nos. Doncs, està ben explicat. Després, enllaços d'aplicacions que hem dit, Telegram, Signal, Tor, VPN, perquè si voleu anar-hi's, si passa la segona, que tenia una altra. Ah, l'actualitat que hem dit, una mica de referència a aquestes notícies, el de Signal, el fundador de WhatsApp, etc. I per últim, doncs també uns quants enllaços més, tot el que apareix doncs està documentat, si més no, en aquests enllaços. I si volguéssim fer alguna aportació a la xerrada, doncs tenim un PAS, que és un document col·laboratiu, on podeu escriure doncs, si teniu alguna cosa a portar o algú que creiem que hagués copiat. I bé, és el moment doncs, que si fins aquí la xerrada, si tenim alguna pregunta, alguna cosa no s'ha quedat clar, esperem que us hagi agradat. Thank you.
Si
saber que ellos no se indican. Hasta luego, siempre también es para privar en el público, si tienes un mes puto en para privar, antes de escoger lliure, porque más que escoger lliure, pero... Conceder-les i, no sé, si no fas conseguir el lliure, estic molt ben explicat com s'ha fet, llavors seguim el lliure, doncs, és el que hi ha. Llavors, clar, no està calculant el que diuen. Podria ser, sí. Podria ser. En teoria, no. Jo crec que ens anem amagant documentes de coses més petites, que ho podeu voler ser ja, o no. O sigui, com a mínim, és un pas més. Si t'agrada que la policia va haver de manifestació, doncs, Google no li donarà per al privat. Vaja, això no estic gaire segur 100%, perquè si no, perdien tota la seva reputació. Hi ha un pas. Si fa la funció, si ho pot ser, no s'ho fa. No. I tu m'ho pots. Disculpeu. Llavors, quan es va a una reunió, no
possible, i tampoc a fora, perquè es deixa molt fàcil. Si és possible, a l'interior de la sala, si és possible, en una capsa de Faraday, no sala de Faraday, si no, se veu el concepte. No és un jovac? No, no, la bolsa de Faraday és una cosa així. Vale? Això és molt barat i es compra per internet. D'acord? Podeu comprar bosses de Faraday tan grans que capiguen tots els mòbils de la gent. Gracias. Te convidaba a si vos apuntabas a esta ponencia.
perquè ja vaig apuntar en altres també, però si us podeu baixar aquesta presentació o consultar-la a la tenim pública a la web de FACLA amb una pàgina que es diu Descàrregues, i si vols accedir al document col·laboratiu i afegir algun tipus del que has dit, doncs així servirà per aquest gent. Gràcies. Doncs bé, si no hi ha més, iniciaríem aquí. Gràcies.